Més de 1.000 nens moren per falta d'aigua potable cada dia. El 2050, la sequera afectarà a més de 3 quartes parts del món. Una persona mor de gana cada 4 segons al món. 2.700.000 d'infants moren a l'any per desnutrició, que són 8.500 nens i nenes al dia. Prop de 1.000 nens moren cada dia per malalties diarreiques, associades a l'aigua contaminada. 795 milions de persones del món pateixen fam. Canviar tot això està a les teves mans.